que va dir que li feia molta il·lusió venir avui a la presentació, però deu haver sorgit algun imprevist i en qualsevol cas, per atenció a tothom que estava aquí esperant, doncs comencem. Jo soc en Quim Torra, soc l'editor de Contravent i dels culpables de poder llegir el nou llibre del Miquel Giménez. De fet, la història va començar amb el David Niven, ja farà un any i mig, i bé, no sé, ja ens vam conèixer amb el Miquel i tot va anar molt bé. La veritat és que va ser un llibre deliciós i quan ara farà un any potser, que el Miquel em va dir estic perpetrant un altre llibre i la cosa podria anar de detectiu, d'aviar, independentista, jubilada, i compro cap a Contravent, i tant que sí, no? I així es va començar una història. Ara està arribant molt bé, doncs fantàstic, així ja esperarem que vagi rodant jo. A mi no cal que jo seguirem parlant. En qualsevol cas, vam tenir aquesta sort que el Miquel acceptés poder editar aquest nou llibre. A Contravent més aviat s'ha especialitzat en editar una sèrie de totxos considerables i per tant, quan tens la sort que un autor et proposa un text fresc, divertit, on és capaç de barrejar des de Berga a un crim i ho fa amb una naturalitat com si estiguéssim a Finlàndia o a Suècia. Molt bona nit, senyor alcalde. Què tal? I moltes gràcies per venir. Doncs quan el Miquel amb aquesta naturalitat és capaç de barrejar tots aquests gèneres i fer-ho amb alegria, amb la dosi suficient de misteri i inventar-se sobretot un personatge que una mica en broma hem batejat com una espècie de mixt entre Miss Marple i Mossèn Tronxo, perquè és una mica això, la senyora Dolors, és una mica això, perquè jo crec que té les característiques d'aquestes dames angleses que de sobte es posen a investigar el que sigui, però alhora el llenguatge de la senyora Dolors, i això segur que en parlarà el Miquel, és un llenguatge absolutament arrelat al Berguedà i a la terra, i crec que també és una de les coses a reivindicar del llibre. Res més, agrair també al Joan Carles que hagi volgut prestar-se a la performance de presentar el llibre avui aquí, a l'hotel Murmuri que ens hagi deixat fer-ho, i passo la paraula al Miquel i al Joan Carles. Ens ha de ser un duet, això, no? Sí, molt bona nit a tothom. Moltíssimes gràcies a l'alcalde Xavier Trias perquè se li ha girat feina a l'home, però tot i així, igual que va ser a la presentació del dia que David Niven va venir a esmorzar al Paral·lel, avui ens honora amb la seva presència aquí, cosa que jo li agraeixo molt, molt especialment. Gràcies, amic. Igual que li agraeixo la presència a molta gent que té molta feina, a més el Santiago Espot, a més l'amic Boada, tots vosaltres segur que teniu feina a casa vostra. Hi ha la Glòria Serra aquí, que és una cosa que jo estic emprenyat perquè passen els anys i està cada vegada més guapa. Hi ha la Júlia Bàdenes allà al fons, que és una golconda en marxa. El doctor Serrallonga, la doctora Moreno, això es passen a agafar algú. Estic controlat, Trias també és metge per això, No, home, amb un jamacuco ja me l'arreglaries a tot plegat, no? Però jo el que voldria, abans de parlar a l'autor, és cedir-li la paraula a un vell amic, molt vell amic, perquè ens vam conèixer amb 20 anys o una cosa així. I els dos érem ingenus, érem joves, érem tan ingenus i tan joves que fins i tot érem socialistes. Imaginin-se vostès si érem ingenus i joves. Sí. No, és veritat. No els aplaudeixi, no, això tot tu. Però hem anat evolucionant, cadascú cap a la seva banda. I hem descobert que malgrat formalment estar a les antípodes l'un de l'altre, vitalment no ho estem gens. I per això per mi és un honor avui cedir-li la paraula al meu docte amic, al meu estimat amic, al meu company, Juan Carlos Giralt. Moltes gràcies, Miquel. Jo volia començar llegint-vos, serà difícil tenir aquí les ulleres. Si m'aguantes això, ja la dedicatòria que em va fer el Miquel. Perquè es tota una declaració d'estil y de intencions. Mi querido amigo, otra vez parlem en castellà. Es mucho más difícil el mundo del crimen de lo que la gente imagina. Para ser un buen criminal se requiere una cierta cultura, sentido de la estética, imaginación y algo de poesía. El resto solo son secretarios de organización.
Y aquí, Miquel, es interesante porque, aparte de las resonancias del asesinato como una de las bellas artes de Quincy, del cual me acuerdo que hablábamos ya con 20 años, hay una resonancia que ahora nos la tomamos más en broma, ¿no? Pero que nos fastidió bastante la vida, que era esa fe en aquel proyecto, ¿no? Del que no hablaremos. No se lo merecen. No se lo merecen. No han pagado, además. No, al revés, nos ha salido muy caro. Tantas cosas que han pagado, nosotros no ens han pagat. Sí, que es Bueno. així. Yo lo que quería glosar un poco era algo estrictamente narrativo, sin desvelar, por supuesto, sin revelar nada de la trama, porque sería fastidiar la obra, pero hay algunas cosas que me parecen no solo interesantes, me parecen en algunas ocasiones magistrales, ¿no? Estamos constantemente viendo novelas en las que a duras penas consiguen construir un personaje y que pasan 100 páginas. También no ocurre en el cine y te importa un comino lo que le sucede al personaje, porque no es un personaje, es un monigote, es bidimensional, ¿no? Aquí, a las 6 o 7 páginas, uno ya tiene afecto por el personaje central, la señora Dolors, ¿no? Esto es enormemente difícil. Y la verdad es que tan difícil es que si hubiera una fórmula para que cualquiera pudiera hacer eso, no veríamos tantas películas bodrio como vemos, ni tantas novelas que se caen en las manos, no? I jo crec que té algo que veure, té alguna cosa a veure amb moure els efectes, que deien al Renaixement, no? De moure l'emoció, que això, per això cal no només coneixement tècnic i cultura i haver llegit, i això exigeix una mirada humana de la realitat, una mirada irònica de la realitat, que sàpiga assimilar les ambigüitats, les contradiccions de les persones, la gent humana, i una visió bona, és a dir, una visió... Cal ser por. I això és difícil d'entendre, poder. No estic dient que només una persona que sigui una bona persona pugui fer literatura, perquè està ple d'exemples en contrari. Dic que sigui un com sigui, des del punt de vista moral, quan intenta comprendre la dimensió humana o quan intenta reproduir i construir un personatge, reproduir aquest misteri que és l'ésser humà, s'ha de ficar la seva pell, ha de ser empàtic, perquè és el resultat d'haver fet aquest esforç en la pràctica, en la vida real, en molta altra gent. Y después hay una cosa de tipo técnico, y enseguida acabo con lo técnico y te paso la palabra, que me parece formidable, que es la combinación de dos recursos muy difíciles, muy peligrosos, pero que cuando se dominan son espléndidos, ¿no? Que son las enumeraciones y las pinceladas impresionistas. Si uno sabe hacer buenas enumeraciones, pues está bien, es un recurso muy potente, ¿no? Pero es peligroso porque puedes aburrir, ¿no? Si uno sabe hacer como hacía Simenón, ¿no? 3 pinceladas y ya te ha metido en una atmósfera, es magnífico. Estas dos cosas que parecen contradictorias, si además las sumas, las pones juntas y las contrastas, colocan al lector en una montaña rusa sensorial, que es aquello que nos sucede cuando dices no puedo dejar de leer el libro, ¿eh? Y acabo poniendo un ejemplo que no revela nada de la trama sobre lo que quiero decir. Si m'aguantes. Sí, jo estic aquí per aguantar el micro. No, vull dir, no penseu que... Vaja, en fi. Això ho fa el senyor Torra. El senyor Pla, que el cel sigui, quan li deien tota aquesta obra que ha fet vostè, no em vull comprar en Pla, que no li arriba ni al sol de la sabata, però deia, no, jo no faig res, és el senyor Vergés, tot això ho relliga i fa llibres i es veu que es ven. Jo no faig res, és el senyor Torra, que és un editor de país, que se la juga, i que se la juga molt, perquè editar llibres avui en dia ja és kamikaze, però fer-los en català és una opció similar a la de cremar-te amb benzina a lo Bonzo, al mig de la plaça de Sant Jaume, i no ho facin perquè allà hi ha l'alcalde Trias i al final s'emprenyarà i no li agradarà, i a mi tampoc, A veure, t'aguanto el micro, Juan Carlos.
No, ara ja. En els 2 últims paràgrafs de la mateixa pàgina succeeix això. Penúltim paràgraf. La enumeració. Amb taulats al voltant d'un estol de suculències, una minúcia, entrants de bull de la llengua, bull negre i secallons, una bona escudella de blat escairat, patates emmascarades, xai a la brasa amb allioli de codony, bons vins, bons caves, catànies amb el cafè i una bona ampolla de licor estomacal, etc. Llavors, últim paràgraf, immediatament. El dia era d'aquells que convida a apropar-se a l'escalf de la llenya cremant, lliurant flamarades rogenques per a compartir licors i confiances. És a dir, és l'enumeració i a continuació les 3 pinzellades magistrals. És una lliçó de bon escriptor. Jo estic molt honorat que m'hagi escollit per presentar avui aquest llibre aquí, perquè és una novel·la extraordinària i que espero que tingui molt de recorregut i que sigui l'inici d'una nissaga de la senyora Tolós. Gràcies, Miquel. Gràcies. Anem a veure, anem per pams perquè esclar, un s'emociona també, no? Escoltant aquestes coses que ha dit el Juan Carlos, jo m'emociono perquè que un amic teu parli bé de tu. Vostès sabran aquella anècdota d'en Juan Carré que deia: sap que fulano de tal parla malament de vostè? Diu, doncs és molt estrany perquè mai li he fet cap favor. Què treu cap perquè parli malament? Doncs en Juan Carlos i jo precisament perquè no ens hem fet mai cap favor, segurament, tot i que ens hem fet molts, però mai els hem entès com a favors. Segurament per això tenim una bona relació. Ell ha estat tan amable com exagerat, també els ho dic ara, no esperin, no és guerra i passa. Sí és un intent de fer una cosa que aquest país no tenim, que és novel·la de gènere. En aquest país tenim 3 tipus de llibre. Un, el llibre d'alta volada, això existeix. Això existeix i gràcies a Déu ja ho tenim, molt bé. Segona, tenim el llibre que es dedica a descriure en 257 planes, fins i tot amb l'Aus Deo, el vol de la cadernera de l'Aiguamoll de l'Empordà. Caves de cadernera fins allà. Tercer model de llibre. El pare, que és alcohòlic, li pega a una filla que només veu aigua de bitxí, però en canvi és de falange i s'entén amb un darrer agrupament que a la seva vegada s'ha quedat sense feina. Un drama horrorós. Parlo del reagrupament, vull dir, Clar, és que arriba un moment, bueno, podria ser de Catalunya Acció també, ara que es compraran cap a casa, o podria ser de Convergència també, però és igual, digue-li atxe. Però esclar, moltes vegades ho hem parlat, i amb el senyor Torra ho hem parlat també, és que ens fa falta, si volem ser normals, i volem ser normals, tenir una literatura normal, que parli d'això, de lladres i serenos, que deien les àvies, que parli, no sé, d'algú que s'enrola a la legió estrangera, d'algú que és pirata. Hem tingut pirates a aquest país, I la guerra del francès, que no dona de sí, l'Spielberg, als Estats Units. Jo no soc un gran admirador, però penso, si tinguessin la meitat de la meitat d'història que tenim nosaltres, però si amb 200 anys i escaig d'història han fet una èpica, que és el Far West. I jo volia dir això, que és que això ho hem fet, bàsicament, el senyor Torra i un servidor, per donar una petita contribució, d'entrada per guanyar-se la vida, perquè no sé si saben que això dels llibres esperem obtindre o com a mínim no perdre. Ell no ho explica, però és així. És a dir, no som una cosa filantròpica. Nosaltres no matem elefants. Veiem si m'entenen el sentit de l'expressió. No, ja no m'ho prenguin malament, això. No, jo com haig de matar un elefant, em dirien, han matat un companyero, No, si quan vaig al zoològic m'aplaudeixen tots els elefants. Home, ens ha vingut a veure un... Una cosa fantàstica. No, jo vull dir que volíem fer una cosa divertida, una cosa entretinguda, que com molt bé deia el meu amic Juan Carlos, faci que la gent s'enganxi, per això l'hem fet no gaire llarg, perquè no embafi. No hi ha cosa pitjor que la gent digui, quin rotllo, noi, deixem-ho per demà. I vaig fer un llibre pensant per ser llegit en un avió, en un tren,
O, no sé, quan vas a cal sogre, que no, esperis un moment. Sí, tant. Sí, hombre, claro, sí, tanto, hombre, no. Soraya està bueníssima, és que com està, bueno, és igual. Perdó, no, és una frase masclista, ja ho entenc, però és que no trobo ningú del govern del PP que estigui bo, de tio, no ho sé. Potser les senyores en trobaran algun, però, escolta, no ho sé. No hi ha gent guapa, és igual. Ara no en parlarem de sexe, ara. Doncs sí, no ho dic perquè volíem fer una cosa amable. Hi ha una certa vocació de país. Vam fer una recerca a tot el Berguedà per trobar els mots que fan servir a pagès. Això que has fet el pagès s'hauria d'anar traient, perquè els pagesos són molt llestos, de tontos. Ara pateixen molt, això sí, però són molt llestos. I el Berguedà encara més. I per això vaig voler situar a la senyora Dolors com a filla d'Avià, com una cuinera, que tota la vida ha servit en cases on el crim ha estat present. Si ha estat cuinera, doncs, el prefecte de la CRT, ha estat cuinera de superintendent de Scotland Yard, ha estat la cuinera del cardenal Tabaldi, cap dels serveis d'intel·ligència vaticans, que existeixen, i no és cap secret descobrir-ho, ha estat cap del responsable del CIA, de la CIA, que en diem, per tota Europa. És clar, després es jubila i què fa? Torna a Avià i refà la seva casa pairal. I allà fa canelons pel seu nebot, pel Roger. I escateix misteris. Això pot semblar una bestiesa, doncs no ho és. Hi ha una frase de la senyora Dolors, que a mi me gusta mucho esa frase. Dice, hablando dels masos, descriveix això dels masos, i diu, hi ha masos que estan carregats de raó. Nosaltres tenim masos que estan carregats de raó. Tenim edificis que estan carregats de raó. Tenim història que està carregada de raó. Tenim gent que està carregada de raó. I aquí, escolti'm, això pot semblar massa excessiu per una novel·la de misteri de lladres i serenos. És que aquesta novel·la té moltes lectures. Se puede leer de muchas maneras esto, Juan Carlos. Todas las buenas novelas. Muchas gracias. Has estado muy bien aquí y rápido, además, Pues no te lo esperabas esto, te ha ido rápido esto, Però la idea era aquesta, que la gent s'ho passés bé, que la gent, espero, que s'ho passin bé. Clar, els diners no els hi tornarem, això també els hi haig de dir, però ens agradaria molt veure la gent llegir aquesta novel·la al metro. Això ens ho va dir l'Ale, que està per aquí també, i que és un solete, és una potxolina. És una potxolina. No ho expliquin, això, És la dona del Roger. Sí, el Roger Serrallonga. És el fill del doctor Serrallonga i la doctora Moreno. Ja em sí que tenen. Aleshores el Roger es va casar amb l'Ale. Bueno, no, va ser l'Ale la que es va casar amb el Roger perquè sempre tenien les senyores. Ella es pensa que va ser... No va ser, que va ser. I l'Ale, que hi entén molt d'aquestes coses, va dir: este libro sería fantástico que la gente te lo encontraras en el metro leyéndose. I jo vaig pensar, quina definició més bonica del que és la novel·la de gènere. És aquella que la gent la llegeix, en gaudeix i en serva un bon record. On són els llibres de l'Stevenson, del Jules Verne, de l'Enid Blyton? Què n'hem fet de tot això? Del Karl May, del Sutherland i el Winnie Pooh? Què se n'ha fet de tot això? I els tabellos? Per què ens hem tornat tan antipàtics i tan seriosos? Que si no ens parlen de la cadernera, del pare borratxo, etc., ja pensem que no és literatura, això. I això és una conversa que vam començar, aquest senyor i jo, quan teníem 20 anys, i en lloc de preguntar com està lo mío, ell, aquest bandarra, iba por los pasillos de Nicaragua, todo el mundo, ¿cómo está lo mío? ¿Cómo está lo mío? Y él decía, ¿cómo tenemos lo de Azaña? No duro. Perquè hi havia gent que deia, ¿Azaña con H? Hazañas bélicas. Bueno, gente que ha llegado a ser ministra después, también, ojo, esto con esto, que els hem vist parlar la gent i dices, no direm noms, però jo els he vist defensar la gent. Home, este tiene una anécdota muy buena. No diremos que es el Celestino Corbacho, No, esto lo diremos. Sin nombre, son. Yo, te juro, yo lo he visto esto, o sea, a mí no me lo va a negar. Cuando era presidente de la Diputación, este prócer, estaba inaugurando un parque y es que muy serio. Jo a mi molta vegada la gent, quan estem fent una cosa com la d'avui, em demana, Celestino, i aquestes coses per què les fa? I jo sempre els responc el mateix, no? Nosaltres ho fem pel goi de la gent.
gran astorament entre el poble d'Israel. El goi de la llei. Els castellanoparlants, evidentment, van dir «I què dice ahora este?» Els catalanoparlants van dir «Què coi ha dit?» I ell, no content amb això, refiblant el clau perquè se vino arriba, va dir «I el goi de la llei és la màxima expressió, apunti su senyor alcalde, del municipalisme municipal». Dos collons, perdona. O sigui, com si hi hagués alguna altra mena de municipalisme, no? Que dius, a veure, una cosa. Clar, yo a aquest senyor le hice una prueba, tío, que es que esto es básico. Le dije un día así al desgaire. Digo, oye, Celes, no me mates. ¿Tú qué leías de pequeño? Digo, bueno, yo, pues... O sea, a ver, pues lo que se lee, ¿no? O sea, normalmente, lo que se lee, viene a leer cuando eres niño, ¿no? Digo, ya, pero ¿qué tipo era la...? Sí. Bueno, hombre, veo un poco de todo, nosotros leíamos pues la lectura. Yo a veces no sé si hablo con Justo Molinero o con Celestino Corbacho. Siempre pienso que me va a decir, el cuchillo jamonero, señora. Enrique Tomás. Y mi amigo Er de la Vaca. És que parece. Bueno, de cara sembla el Pierre i el Solotzo del Padrino. Però si tanques los ulls, dius, és Justo Molinero. Ahora mira, la fantasía funcionando y la barbacoa toda la noche. Con Eco del Rocío, Camela y Maíta Vendeca. Pues no me supo decir que leía porque no leía. Y la ignorancia es muy atrevida, pero además es muy perniciosa en política. Porque los ignorantes difícilmente pueden entender la tremenda responsabilidad, y más en los tiempos que vivimos, de los políticos, de los que ejercen la responsabilidad pública. Y esta gente pues está ahí como podría, no sé, estar administrando un almacén de patatas, y a veces es difícil, porque incluso para esto se ha de saber, se ha de tener cabeza, y en fin. I clar, què els hi vull dir amb tot això? Peralta y un servidor son dos outsiders, porque somos heterodoxos. Y así nos va. También hay que decirlo. Él, desde una trinchera, porque hay mucha gente que me ha dicho, tío, pero ¿cómo vas a invitar a Girauta? Yo como si me fuera a condenar, ¿eh? Yo como creo mucho en Dios y no Cristo le panto, no. A mí también me pasa, ¿no? Hay sectarios en todos sitios. Imagínate, si yo tuviera que marcar distancias con tu excelente novela por el hecho de que está dibujada siguiendo una pauta nacional, catalana, independentista, etc., yo sería un estúpido, ¿no? Porque claro, faltaría más, ¿no? Que uno esté pidiendo que se despejen los prejuicios identitarios y que uno incurriera en ellos, ¿no? Pero lo tenemos difícil, de todas maneras. Bueno, lo tenemos difícil de momento. Porque hay una cosa que se acaba imponiendo, querido amigo, que es la sensatez. Y la sensatez nos dice que en estos momentos no hay derechas ni izquierdas, no hay nación catalana o nación española, hay los de arriba y los de abajo. Y los de arriba son los cuatro agiotistas, especuladores, los financieros de la nada, los que practican el estupro con la sociedad. Y los de abajo somos la gente normal y corriente. ¿No? Corriente, la gente pues, que vive de su trabajo, de su ingenio, de su esfuerzo, prescindiendo de las ideas que tenga cada uno. Pero a veces tienes más en común con un señor que las está pasando canutas en Terranova que con el vecino de al lado tuyo. Y esto yo creo que nos une y hemos de volver. Ahora hacer una proclama, tú. Venga, va. Hemos de volver al liberalismo de Larra. ¿Estás de acuerdo en esto? Absolutamente. El liberalismo, pero además un liberalismo con una vocación antiburocrática y antiestatista como la de Larra. Ahí hemos estado bien los dos. Que ya tenemos la mitad del gorrino cazado con esto. Y hay que ir al merme, a la urgatoria. Jo el primero que le dije al alcalde Trias li vaig dir, segueixi l'exemple que dona el José Mota, vaya a los sofales de l'Ajuntament y meta la tajada de la mano y a ver, que no digo yo que encontraremos billetes, pero esa moneda de 2 euros, una cáscara de pipa, una bolangana,
al merme, un día, 2 días, al merme, y al final te encuentras con que tienes la mitad del gorrino cazado, que és el que deia. Clar, pensant com pensem, és molt difícil que ens vulguin admetre a cap club. Per això ens hem creat un club propi, que és el Club de la Gent de Bé. El llibre aquest acaba dient Déu ens doni gent de bé i gallina a l'escudella. Que és el club de les bones persones, que és el club de la gent que avui ens fa l'honor de compartir aquest moment amb nosaltres. Que és el club que no ens impedeix veure que darrere d'aquests etiquets i aquestes etiquetes i aquests rètols que anomenen ideologies hi ha les persones i que les persones són el més important de la nostra vida. I jo quan em mori, quan Déu vulgui, no voldria que em recordessin com l'independentista Miquel Jiménez. I ho soc, i aquí hi ha gent que em pot donar testimoni. Voldria que em recordessin com el Miquel. I si poden afegir, home, no era molt tio, i jo em dono per ben pagat. I això, amb l'amic Girauta, ho compartim de fa molts anys. Y por eso, porque compartíamos esto, nos negábamos a aceptar cosas que nos proponían y hemos sabido, después de muchos años, reencontrarnos y entender que en el fondo estábamos en la misma trinchera. Coño, no nos lo habían explicado esto, tío. No nos lo habían explicado. Yo creo que la manera de aprender estas cosas tan importantes es pasar una cierta travesía del desierto, que es dura, uno está muy solo, pero al final se diluyen estas fantasmagorías grupales y de bando y de banda, y de partidos y de partidas, y uno entiende que, bueno, que básicamente lo que existen son las personas, lo demás son ficciones que pueden ser útiles a veces, pero solo las tenemos que admitir cuando son útiles. En el mismo momento en que empiecen a crear problemas hay que acabar con esas ficciones. Perdón, un momento, que me suena el móvil. Un segundo, Dispensa. Un momento, perdonin, Això és una falta d'educació per part meva. Algo está pasando. No. Sí, digui'm? Si és que estic a la meitat de la presentació d'un llibre, perdó, alcalde. Sí, no, és que hi ha l'alcalde. Sí, no, que sí, ja. Sents un reverb? Sí, no és que m'hagi tornat Moisès, No, és que si estem a la presentació... Què dius què, S'han enterat. Però tu no havies dit que esto había prescrito? No me jodas, hombre. No, escolta una cosa, això que m'estàs dient no pot ser. Home, jo soc amic del conseller Puig, això el conseller Puig no ho deu haver volgut. Que dice que vienen a detenernos. No, que vienen a detenernos. Juan Carlos, que tu havies dit que esto... Però sí, que diu que fa 30 anys. No, els Mossos no poden ser, segur. Els Mossos només estan per vigilar que la gentussa no faci gentussades. Per això està la policia de Catalunya. No, oye, Juan Carlos, que vienen, ¿Cómo van a venir si estamos en un estado de derecho? Pues sí, hombre, si cuéntaselo tú esto es que de derecho i del revés. Però, escolta, us deixo, Us deixo perquè ara m'heu donat. No, jo no crec que vingui. No, home, no, hi ha la meva dona, vull dir que ja els mossegarà ella. Sí, no, que és... Home, sí, la Elena, vaya, no creo yo. Y el señor Torra, claro, él se está encogiendo ahora, sí. Sí, que se está encogiendo. Que s'està collonint, home. Vull dir, home, sí, però no penjo, Dice que vienen. No puede ser. Bueno, no está el alcalde aquí, o sea, no es posible que suceda una cosa así. Yo espero que no vengan, pero tú me juraste y me perjuraste que esto que hicimos no se iba a saber. Yo como jurista te aseguro que esto está liquidado, terminado, sobreseído, prescrito y que sí, yo mismo ni me acuerdo. Pero yo tampoco me acordaba hasta ahora. ¿Entiendes lo que te digo? Porque claro, si yo monto esto y montamos aquí... Guardia Civil. La Guardia Civil no fotis, home. Sí, presente, servidor de usted. ¿Están ustedes detenidos por asesinato? No, hombre, pero no. ¿Qué? No, ¿qué hace ahora? Desacato a la autoridad. Soy la Guardia Civil. No, sí, un momento. CNI, Centro Nacional de Inteligencia. Teniente Coronel Jiménez, de los Servicios de Inteligencia Españoles. Perdón, un momento, Dispensin que els hi hagi hagut d'explicar el que jo no volia. Alcalde, no ho sé més. No, ya, como hay tanto que cambia las cosas. ¡Póngase firmes, coño! ¡Me cago en la leche! ¡Hostia! Caña. Vamos a ver. Que hablando las personas se entienden. Es que Salciado parla amb el seu idioma, si no ho entiendo. Vamos a ver si somos personas.
Vamos a ver si somos persona humana, métete la pipa para adentro. Veníamos a detenerle. Sí, pero no puede ser. No puede ser. Cuéntaselo. Pero esto no puede ser un reconocimiento. No es un reconocimiento. Ellos ya han visto que no. Lo de la chapa los ha acojonado, ¿eh? Hombre, porque es que la chapa impresiona. Pero cuéntaselo. Y eso que no les he dicho que estoy habilitado para teniente general. Esto ya acojona más todavía. Hasta el alcalde ha hecho así, joder, como diciendo, hòstia. Y después ha hecho así, como diciendo, a veure si aquest em pot eixugar una mica uns quants forats que m'he trobat. Y no sé cómo taparlos, ya os reclamo. Miquel Jiménez, no se enrolle, por favor. No, oiga, esto es una falta de respeto al mando, ¿eh? Métete la pipa para adentro, hombre. Lo que me guardo son las esposas y las sacaré. Perdona. Si no se excusa. Perdona un momento, gente. Son números, en la Guardia Civil son números. D'això ens sabem els catalans. Para mi guardia civil favorito, con muchos recuerdos de su gatita. No, anem bé. Anem a veure. Se pueden decir las cosas sin tocar, ya lo entiendo. Vale, no es que... Se lo cuento. Sin que sirva de precedent. Collón. Com diu aquest, sí. Sin que sirva de precedent, collón. Saben que això de la cosa testicular no serveix, només serveix el cervell. Una batalla entre collón i cervell guanya el cervell, guanyen Trias. Aplaudiu una mica l'alcalde Trias, sisplau. Aplaudir la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, xavals. Perquè això és un triomf, noi, això sí que és un triomf. Vamos a ver si no entendemos. Se pueden decir las cosas sin tocar. Vale, de acuerdo. Nosotras, quan érem joves, ¿usted me sigue en catalán? Sí. Pues no me siga, que me da mucho miedo. Yo soy del Berguedà, pero tengo que hablar en castellano porque soy guardia civil. No fotis, ets del Berguedà, tu? Sí, del Berguedà. El acento no es muy del Berguedà, pero yo soy del Home! És l'únic, eh? Està molt bé. Per què no parles amb el Felip Puig, amb el conseller Puig i pensa en els Mossos, home? Y tú haz un trasvase también, haz un trasvasamiento. ¿Trasvasamiento? Sí, es como el río. Eso ja ho arreglarem després, ja ho arreglarem, el Felip és bon tio i ja us ho arreglarem. Girauta i jo, quan érem joves, vam cometre un assassinat. Ho sento, els hi vam prometre que avui hi hauria un assassinat i el vam fer ell i jo. És el que hi ha. Sí, ustedes tenien una imatge, no, vam cometre un assassinat. Quan vam veure el pa que s'hi donava, ens vam confabular, vam quedar una nit i vam matar a sang freda, amb premeditació, con alevosía y nocturnidad, a la intolerancia. Pero no se había muerto. ¡No! Estaba de parranda. Claro, la dimos por muerta, pero sigue viva 30 años después. Sigue viva 30 años después, es que se me acaban las ulleres. Porque tiene familia, com totes les màfies són família. El fanatisme, el feixisme, la ignorància. Van dir, no, aquests l'han volgut matar, ens els carreguem amb ells. I han passat 30 anys i un senyor, com el senyor Girauta, que és tot un senyor, i aquí un servidor de vostès, estan abraçats, com dos germans, que s'estimen, que respecten, que s'admiren, que discrepen i que coincideixen, perquè en el seu bon dia van matar la intolerància i van pensar que el que volíem era el millor per la nostra gent. I cadascú ho ha defensat a la seva manera, millor o pitjor fortuna, molt millor que en Carlos Calló, que és un homenot i que porta la Constitució espanyola i el Leviatán de Hobbes al seu iPhone, que ja és portar. I esclar, la van matar y lo volveríamos a hacer. Sí, y lo que es seguro es que con nosotros ya no puede. Con nosotros no se atreve. Nosotros ya no pot, ni s'atreveix. Porque primero, es muy viejo Pedro para cabrero. Ya, esto ya a estas alturas, ya, ¿para qué? I en segon lloc, perquè la veiem venir d'una hora lluny. La tenim tan calada. Estem tan tips de salvadors i de salvadores de la pàtria, de la que sigui, que nosaltres ens reivindiquem persones lliures de pensament, lliures de sentiment, amb permís dels nostres senyors, i lliures de poder dir el que ens roti, perquè ens ho hem guanyat. Per tant, agentes, yo creo que esto no tan solo prescrito,
sino que solicito formalmente como teniente coronel de los servicios de inteligencia españoles la laureada de San Fernando para mi amigo Juan Carlos Girauta. Y a mí no hace falta para él. Gracias. No, yo ya la tengo. Pero sí, yo ya la tengo esta. Pero para mí yo me pediría, pues, claro, es que está la doctora Moreno, el doctor Serrallón, que a mí me va a pedir un bocadillo de jamón, pero me van a reñir. Yo para mí me pediria una cosa. Las coses se poden dir sin tocar, perdó. Jo et demanaria una cosa. Tu que ets Guàrdia Civil i tu que ets Policia Nacional, feu una cosa. El dia que siguem independents, recordeu d'on sou i d'on veniu. Jo he escrit aquest llibre recordant-me molt bé d'on soc i d'on vinc. Per tant, no ens detingueu, perquè és que no ens podreu detenir, perquè ningú ens pot detenir ja. Mira, Miguel Jiménez, lo que has dicho está muy bien. Nosotros ahora mismo nos vamos a hacer los ciegos y los sordos. Salimos de aquí, que este señor firme el papel que tenga que firmar y los libros que tenga que firmar. Perdón, Ay, me ha gustado mucho, sí senyor. Sí senyor. Bé, jo no sé si després d'aquesta confessió d'haver comès un assassinat vostès tindran ganes de comprar el llibre, vostès sortiran corrent, ara ho aniran, ho explicaran por ahí, en fi, facin el que vulguin, perquè el mateix dret que reivindiquem per nosaltres de llibertat el reivindiquem per a tots vostès. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui i pensin que no hi ha cosa més important que la llibertat d'esperit. Sol se sap quan l'has perduda i la tornes a recuperar. Visca Catalunya lliure.